En 2020, malgrat les dificultats provocades per la pandèmia, les entitats associades a les Balears han aconseguit mantenir l'ocupació. Només s'ha produït una disminució d'un 1% en les persones contractades, han estat 445 en total, i el moviment econòmic ha estat de prop de 8 milions d'euros. Això posa de manifest que, fins i tot en un context tan desfavorable com el de la pandèmia, les entitats d'economia solidària de les Illes Balears han mostrat que aquí ara se pot fer una economia que tingui cura de les persones i del medi ambient i també que contribueixi a diversificar la nostra economia i a promoure una economia més local, més resilient i... Hem treballat en 2020 d'acord amb els nostres 6 objectius que tenim, que són, per una banda, el treball en xarxa, en segon lloc, la reivindicació del paper de les empreses d'inserció, en tercer lloc, l'enfortiment de l'economia solidària a través de la formació, en quart lloc, la promoció de la compra pública responsable i de les clàusules socials sense licitacions, en cinquè lloc, la promoció del mercat social per afavorir l'economia social i solidària i, per acabar, l'impuls de les polítiques públiques de foment de l'economia social i solidària. I com a aspecte més destacat d'aquests objectius que hem treballat, destacaríem que en 2020 s'han incorporat 3 noves entitats a les Balears, que són Bauma, que són Ecotxa i que són Canostra, i després també que hem aconseguit, a través del mercat social, firmar un pacte amb el Consell de Mallorca per promoure l'economia social i solidària i fer actuacions en favor del desenvolupament local en els diferents municipis de Mallorca.